Bon dia a totes i a tots. Estem així de nou en esta segona i última jornada del curs de divulgació ciència en el segle XXI. Gràcies a tots i totes per estar aquí. I avui tenim un ponent d'excepció que és Avelino Corma. Jo crec que el coneixeu, però vaig fer una breu presentació. Ell va néixer a Moncofa, a Castelló, va estudiar química en la Universitat de València i es va doctorar en la Universitat Complutense de Madrid sota la direcció del professor Antonio Cortés Arroyo en l'Institut de Catàlisi i Petroquímica del CSIC. Després de 2 anys d'estudis postdoctorals en el Departament d'Enginyeria Química de la Queen's University del Canadà, va entrar en el CSIC, on actualment és professor d'investigació. Des de 1990 desenvolupa la seva labor científica en l'Institut de Tecnologia Química, que és un centre mixt entre el Consell Superior d'Investigacions Científiques i la Universitat Politècnica de València. Treballa en el disseny molecular de catalitzadors i en processos catalítics sostenibles en els camps del refinament d'hidrocarburs i derivats de la biomassa i química fina. Estic segura que ens explicarà, però jo voldria demanar a aquells d'entre l'audiència que veig que són futurs químics, si saben què és un catalitzador. Carol, Pablo, molt bé. Què és un catalitzador? Fins on jo sé, això pot ser un suport o una substància que d'alguna manera fa que una reacció ocorrega abans o més ràpidament. O més ràpidament, no? Pablo? És no sé per què és sòlid, però una matèria que facilita la reacció química. I la dirigeix al producte que tu vols. Activitat augmenta la velocitat de la reacció i la dirige al producte que quieras. Activitat, selectivitat. Molt bé, doncs continue presentant al professor Corma després de la prova. I bé, ell ha publicat més de 1.400 articles en revistes internacionals. No? No, això és el que eixen les bases de dades, però ahí són entra més. Tot, fins a la carta de cumpleaños i tot el que és. Ha escrit 3 llibres, nombroses revisions, és membre del comitè d'edició de les revistes més importants en el camp de la catàlisi, és membre de nombroses acadèmies, ha sigut investit doctor honoris causa per nombroses universitats, inclosa la Universitat d'Alacant, i ha rebut nombrosos premis, tants que em passaria tot el temps de la xerrada nomenant-los. Doncs que podria destacar el Jaume I i el Premi Príncipe d'Astúries en Investigació Científica i Tècnica, que reconeix el disseny de catalitzadors més respectuosos amb el medi ambient. També acaba de rebre a Dublín la medalla al millor químic europeu, la medalla d'oro de la Societat Europea de Química. A més, he de ressaltar que, segons cita el propi diari El País, és el químic espanyol més internacional, fidel al seu poble i a la seva universitat, que ha donat els beneficis de les seues múltiples patents a la Politècnica de València. És, per tant, un enorme honor comptar amb nosaltres amb un científic de tal magnitud, una gran persona també, per al qual us demane un fort aplaudiment. Gràcies. Bueno, gràcies Mercè. Estava posant més roig ja. Bon dia a tots i a totes. N'hi ha alguna persona que no entenga el valencià, perquè m'han demanat que la faci en valencià. Jo sóc bífido, vull dir bilingüe, perdó. I entonces la faré en valencià, però si n'hi ha gent que no l'entén, la faré en castellà. L'enteneu? Pues mona això. Bueno, la idea de la meva xerrada està en mostrar-vos com a mesura que hem anat progressant o hem anat progressant gràcies a la ciència i a la tecnologia. Al mateix temps que progressàvem, generàvem uns altres problemes
I de nou teníem que solucionar aquests problemes i altra volta acudíem a la ciència i la tecnologia. I això ha sigut sistemàtic dins del camp de la química. I veureu quantes coses la química ha estat fent per nosaltres. No? En la primera diapositiva us dic línies d'investigació que se consideren preferents. N'hi ha moltes perquè cada una d'elles enllaça en altres. No? Però diríem que en aquest cas... Perdó. Bueno. Mira, Boni. Dóna-li a... Està, ja marca. En esta d'ací, no? Passarà. Vale, gràcies, gràcies. Bueno, pues, estes són línies fundamentals en aquests moments d'investigació i se veu completament lògic. No? Salut ens afecta directament a tots, per poder viure també necessitem menjar i beure, més per produir aliments, i després està tota la part d'energia i al mateix temps volem tot el que fem de desenvolupament que siga sostenible i per tant que puguem transmetre en el futur en bones condicions. Bé, n'ha posat una que va dedicar a Mari Paz, no vaig poder estar en la seva xerrada, a Mari Paz i a Segundo també, ahir, que ens va presentar, això sí, on el que se veu així, algo que a mi m'ha sorprès sempre. Mireu, en aquest cas, quan vam començar, ja fa 3.000 milions d'anys o més que vas començar la vida, va haver un moment clau, jo crec, per a aquest planeta, quan van haver sistemes unicel·lulars que van a començar a emitir oxigen. I això és un punt clau. Ahir va haver ja una gran catàstrofe, van haver un munt d'espècies que van morir perquè no resistien l'oxigen. Però fixeu-vos les concentracions d'oxigen que n'hi haven antes, 10 elevat a la menys 6 de lo que n'hi ha avui. Pràcticament no n'hi hava. Doneu-vos compte la quantitat d'oxigen que tenien que emitir tots aquests sistemes unicel·lulars per oxidar la superfície del planeta, oxidar tots els minerals que teníem exposts i, a més, per aconseguir aquest augment. Dic jo, si això ho estudiem, cert que són quasi 4.000 milions d'anys o 3.000 milions d'anys, però si ho estudiem cinèticament i fem un balanç de massa, per això la quantitat és enorme. Quan pensem, per exemple, Mari Paz, en colonitzar Marte, jo dic, com podríem fer-ho això? Cert que si li deixem temps i en tecnologia podríem, però no podem fer-ho en 4.000 milions d'anys o 3.000 milions d'anys. Això és tremendo, no?, el que ha succeït ahir. Doneu-vos compte, després s'estabilitza i en aquests moments estem així. I quan estem parlant dels últims 40 milions o 30 milions o 10 milions d'anys, ahir n'hi ha un punt que va unit a el que vaig a parlar-vos avui. Ahir es comença a ser, per lo menos en aquest temps, en este temps, un món sostenible. Ahir, quan ens contava ahir, Segundo, que apareixen les plantes ja superiors i tot això, i es comencen a produir oxigen, a consumir CO2 i a produir oxigen, ahir tenim ara un cicle perfectament establit. Tenim energia solar, tenim CO2 de l'atmosfera, tenim aigua i ara les plantes verdes en un catalitzador que tenen, en aquest cas, ens produeixen oxigen. Cert que ne consumeixen també una xicoteta part per poder produir l'energia que necessiten i aquesta energia la fan mediante combustió interna. Després parlarem d'altres combustions, combustió interna. Ja tenim les plantes, sorgeixen els animals, n'hi ha uns animals que mengen plantes perquè aquestes produeixen els principis bàsics, hidrats de carbó, grasses, proteïnes i tal, mengen altres i s'establirà un cicle on en l'oxigen que han produït les plantes verdes, aquests animals l'utilitzen per generar la seva energia, com combustió interna.
Luego, oxígeno es la base de toda la vida que estem tenint para producir energía en un sistema perfectamente estable. Pero n'hi ha una cosa más. Claro, muchas plantas, un sistema estable, això va a més y van produint-se acumulación de estas plantas, van morint, van acumulant-se, les teniu así, com van acumulant-se i van formant lo que diem el carbó, a base de pressió i temperatura, i en recordeu-vos d'això perquè tornaré a aquest punt després, a base de pressió i temperatura, i segons el temps, cinètica, pressió i temperatura termodinàmica, anem tenint distints tipus de carbó. Carbó, menos oxigen, més ric en carbon, en carbono e hidrogen. Lo mateix passa amb els animals. Van depositant-se, pressió, temperatura i un factor més, aigua. Ahí estem tenint també tractaments hidrotermals. I al final, què és el que produeixen? Petróleo, produeixen un bio oil, diríem, i a partir d'això després si progressa gas, etc. No? Luego s'està generant ara uns recursos d'hidrocarburos fòssils que estan produint-se en tota aquesta època. I això està funcionant durant molts i molts i molts anys. És perfectament sostenible. Què ho ha canviat tot? Bueno, el que ho ha canviat tot és l'aparició d'un altre animal, en aquest cas del ser humà. Entra el ser humà i el que el diferencia és que el ser humà ja no li passa com als animals que formaven part d'un sistema on ells podien adaptar-se, però participaven passivament, bueno, activa passivament de la cinètica d'un procés i mantenien això constant. No? Ara este és capaç de modificar ixe mig que tens ahí. És capaç de modificar-lo. Bueno, esta persona, estes persones, combustió interna, com els animals, igual, oxigen, però necessitaven i es comencen en altres necessitats i es comencen a buscar-se la vida i necessitaven que el fase, que utilitzen el primer que tenen a mà, la biomassa. I ja tornarem a això, la biomassa. Vale? Pues van utilitzant biomassa, al principi són poca gent, no modifica per res el sistema. Segueixen produint CO2, CO2 també de la crema de la biomassa, però això és perfectament assumible pel cicle que teníem nosaltres abans. Bueno, però són capaços de pensar, són capaços de desenvolupar i volen millor vida. I entonces fan descobriments i fan descobriments que són disruptius completament. Durant molts anys res canvia, pràcticament res canvia, però aplega la primera revolució industrial. En la primera revolució industrial, el que antes era tracció animal, el treball que es tenia que fer era tracció animal fundamentalment i l'energia que se tenia que utilitzar era biomassa, ara canvia. Ara s'inventa la màquina de vapor, per exemple. Entonces, ja hem canviat. Anem a necessitar un altre tipus de combustibles. Bueno, al mateix temps que van inventant-se màquines que van facilitant la nostra vida, al mateix temps n'hi ha altres descobriments també disruptius que van a la millora de vida, que són les vacunes, per exemple. Així teniu, jo vos senyalo alguns, vacunes n'hi ha preventius i n'hi ha curatius. Vacunes, tractament d'aigües, tot això són preventius i n'hi ha altres que són curatius. I en este cas tenim, per exemple, el descobriment de la penicilina. Què és el que fa tot això? Això el que fa és que cada vegada la gent visca més, n'hi hagi més gent i, per tant, necessita en la tecnologia que desenvolupa més quantitat d'energia. Bueno, ixa quantitat d'energia d'on la trau? El que havíem dit abans, la trau dels recursos naturals primer que té. Doneu-vos compte que n'hi ha un descobriment clau i és químic, també. I és que, clar, quan ja tens tanta gent, ara necessites donar-li a menjar a aquesta gent. I per donar-li a menjar a aquesta gent, la terra que tens al rededor, bueno, pues l'agotes i no pot produir més. Què és el que s'utilitzava? Bueno, pues s'utilitzava, com vosaltres sabeu, per aportar el nitrogen
A la terra el que s'utilitzava era el fem dels animals. O els més joves, és a dir, els que teniu més de 60 anys, veureu que antes se deia abonat con nitrato de Chile. Nitrato de Chile era el fem de pardals que se portava. I anava molt bé, però això també ho agotàvem. Luego, n'hi havia que fer alguna cosa més. I ahí va vindre la química. I va vindre la química i va desenvolupar la síntesi de l'amoníaco. Ja podíem aportar nitrogen a la terra d'una altra manera. Luego, què va passar? Que a mesura que nosaltres podíem cultivar més terra, a mesura que teníem medicines que ens permetien viure més temps, fijeu-vos com la població mundial va augmentar i quan dràsticament. Això què significa? Significa un consum d'energia molt més gran. I doneu-vos compte que així estic parlant de bilions de tonelades equivalents de petroli, bilions anglesos o americans, mils de milions de tonelades. La quantitat d'energia enorme que nosaltres necessitem. Aquesta revolució industrial no és només una revolució tecnològica, com és una revolució humana, també, això té unes implicacions humanes i socials tremendes. Doneu-vos compte que ha implicat l'augment de la població i també un redistribuïment d'aquesta població. El que antes estava molt distribuït en xicotetes poblacions, ara el que hi ha hagut és un èxode rural, migracions i concentracions en ciutats. I això ens portarà uns altres problemes, com veureu. Econòmiques, com tenim màquines, ara podem fer producció en sèrie i apareixen les grans empreses. Antes eren empreses familiars o empreses de socis de pocs amics. Desarrollo del capitalisme. Estem fent una revolució en tots els sentits. Socials, naix el proletariat, naix la qüestió social. Doneu-vos compte com tot això s'ha produït per un invent original, o dos o tres. ¿Vale? Ambientals. En un principi no ens preocupem de tot això. Tu vas produint tot lo nou, però vas generant residus. Aplega un moment en què, com veureu, aquests residus es comencen a perjudicar-te i tens que buscar solucions. Hem canviat el paradigma. El que antes teníem, un sistema molt clar, ara l'hem obert, i ja no tenim prou en la biomassa que se produeix així, directament, tenim que acudir ja a les reserves de biomassa, a la biomassa fòssil que tenim, els combustibles fòssils, per produir la combustió externa que necessitem per poder fer funcionar totes aquestes màquines, per poder fer funcionar el sistema que han muntat. Això vol dir que si havíem començat utilitzant en un principi com a font d'energia la biomassa i la tracció animal, ja quan ve la revolució industrial necessitem més i tirem mà de lo següent, i lo següent i més abundant, el carbó. I ahí introduïm carbó. Quan progressa més, com veureu, i a més tenim altres problemes, tirarem mà a les altres fonts fòssils que tenim acumulades. Bé. Però què passa? Pareixia que ho teníem solucionat. Carbó n'hi havia muntó, fàcil d'extraure, des de luego, el primer carbó, produïa més energia que la biomassa, problema solucionat. Sí, però n'hi ha un problemeta. I el problemeta és que el carbó, a més de carbó, o carbono, hidrogeno, oxígeno, té altres components, com vos senyale així. Té sofre, té nitrogeno. Si només tinguera carbó i hidrogeno, bueno, el que produiríem, com ho sabeu, és, al fer la combustió, produiríem CO2. Clar, en aquell temps no se pensava en tot el d'efecte invernadero, no n'hi havia problema. Però en el moment en què tenen CO2 i tenen azufre i tenen nitrogen, quan feu la combustió, produïu CO2, produïu N2O, òxids de nitrogen en general, NO, i es comenceu a tindre problemes de lluvia àcida, que diem. Problemes de les nieblas que se produïen, per exemple, on teníeu les gotetes d'aigua, teníeu SOX, teníeu NOX. Això què vol dir? Vol dir que
cremàvem carbó, no teníem que cremar llenya ja en les ciutats per produir l'energia, cremàvem carbó, però entonces generem un altre problema. I el problema és, primer, en tot el desenvolupament que han fet, han modificat el sistema de distribució de persones. Ara tenim grans ciutats. Tenim acumulació, densificació. I ara ja utilitzem el carbó carregat de sofre. ¿Vale? I que produïm SOx, produïm niebla, i això estic parlant del 52. Clar, això té uns problemes per a la població tremendos, perquè són problemes respiratoris que fa. Vale. Entonces, això és el problema, tindrem que buscar altres fonts que tinguin menys quantitat de sofre. I mirem altra volta els combustibles fòssils i veiem que el petroleu ne té menys. Però tenim un altre problema. Hem dit que densifiquem. La gent en les poblacions necessita manejar-se. Bueno, no n'hi ha problema. Tenim cavalls i en les ciutats, i vos parlo de no fa massa temps, tenien els cavalls i se desplaçaven dins de les ciutats. Bueno, no n'hi ha problema. Sí que n'hi ha problema. N'hi ha problema perquè en Nova York és un exemple que ha tret. Hi ha dades d'un poquet antes, però coincidien. Els càlculs a mi m'eixien el mateix. En Nova York hi ha 200.000 cavalls. 200.000. En l'any 1880 necessitàveu 10 milions d'hectàrees per donar-los a menjar. Bueno, això ho podríem solucionar. Però això es produïen 7.500.000 litres d'orina i produint 75.000 tonelades de fem. Què fem en això? Ara passa sempre com en ciència. N'hi han solucions parcials o immediates. No passa res, anem a posar-los als cavalls un sistema darrere i per tant quan defequen, defecaran en ixe i després nosaltres el buidarem. Us en posarem un davant perquè quan orinen, orinen ahí i tal. Però clar, tot això són solucions puntuals i momentanes. A llarg plaç això no és. I això en ciència ho fem també. Busquem solucions a curt termi i tenim que buscar també solucions a mig i a llarg termi. Bueno, ahí veu el problema. El problema era serio perquè quan se va fer la primera conferència internacional d'ordenació urbana, com vos posa ahí, en 1898, ja, els tres dies la van acabar. La van tallar perquè dient això és una locura, és la locura del mariachi, no? Diu, en 50 anys, diu el Times, diu, tots els carrers de Londres estaran plens de fem. I això era la situació que n'hi havia. Necessitàvem un descobriment, conforme jo deia antes, disruptiu. I aquest descobriment va vindre dels alemans que van descobrir el motor de combustió externa. El motor de combustió externa. Ara ja no necessitem cavalls, ens podien moure molt més fàcil, però necessitem combustió, necessitem, en aquest cas, hidrocarburos fòssils i mà al petroleo, hidrocarburos fòssils líquids. ¿Vale? I han passat d'aquesta situació, on teníem tracció animal, biomassa, la següent, on teníem tracció animal, biomassa, carbó, i ja comencem així en petroleo. Més vehicles, més moviment, més tot, més substitució de carbó, més petroleo, menys carbó. Bueno, pareixia que ho teníem clar, no? Bueno, pues no. A mesura que van augmentar la quantitat de cotxes que n'hi haven, mireu, estem parlant així en l'any 1960, en Los Angeles, a Travolta, el mateix que teníem en el carbó abans, teníem en el petroleo. Entonces, què fan? Acudixes a la ciència i propaganda per lo nostre a la catàlisi, clar. Per això vos han preguntat què era un catalitzador. Què és el que passava? Ahir teníem sofre, vale. Però, conforme veureu ara, teníem més coses quan fem la combustió interna. Quan fem la combustió en els motors de combustió, a més, pel tubo d'escape, tireu hidrocarburos,
tireu monòxid de carboni, que com sabeu tots doncs no és el més adequat, eh? I tirem òxids de nitrogen. Si volem llevar aquest núvol que estem formant i tot el perjuici per a les persones, tindrem que eliminar-los. N'hi ha dues maneres d'eliminar-lo. Una, tratant el petroli abans per disminuir la quantitat, per exemple, de NOx i SOx, però així i tot, com els motors de combustió no eren els extraordinaris, seguireu produint hidrocarburos, seguireu produint CO. Catalitzador. Un catalitzador de tres vies, que seria, on els centres catalítics són metals nobles, platino, ròdio i paladi. Ara enteneu vosaltres també per què roben els cartutxos catalítics, no? Perquè tenen platino, ròdio, paladio. Bueno, pues, estos lo que fan són oxidacions, reduccions per eliminar-los. L'hidrocarburo i el CO, què podem fer? Oxidar-lo. L'oxidem i ho passem tot a CO2, tot a CO2 i aigua. I què fem en els òxids de nitrogen? Es reduïm en hidrogen que tenim que se produeix en aquestes reaccions si les controlem, ho reduïm i ho passem a nitrogen i a hidrogen. Luego, d'aquesta manera, en un catalitzador de tres vies, que és el que tenim, estem eliminant hidrocarburos, estem eliminant CO, estem eliminant òxids de nitrogen. I doneu-vos compte les baixades que se van produir, les baixades que se van produir en el catalitzador de tres vies. Luego, la ciència ens havia solucionat un problema. Siguem problema. Vale, això ja està funcionant. Però la nostra alimentació porta sofre. I aquests catalitzadors s'envenenen amb el sofre, en el qual perden l'activitat i duren molt poquet i són molt cars. Se tindrien que traure a regenerar un empastre. Conclusió, n'hi ha que eliminar el sofre de l'alimentació. Noves tecnologies per eliminar el sofre a base de lo que diem hidrodesulfuració. Entonces, en catalitzadors, en este cas de molibdeno cobalto, molibdeno níquel i tal, s'aconsegueix baixar el sofre de l'alimentació a quantitats molt, molt baixetes de ppm i, per tant, no envenen el catalitzador. Bueno, ja han fet una solució. Però tenim un problema més. I el problema més és que, per tindre una millor combustió dins del motor i per tindre una eficiència millor en el combustible, necessitem tindre octanatge. Entonces, per l'octanatge, què és el que se posava? Altra volta, els més joves, és que teniu més de, ja diria, 50, ja us rebaixo. Els de 50, vos en recordeu del plom, no? Que portaven plom tetraetilo. Vale. Clar, plom tetraetilo era perfecte per augmentar l'octanatge de la gasolina, però estàvem tirant plom contínuament, això per una part. Segon, el plom envenenava també el platino, el paladio, el ròdio. Teníem que llevar-lo. Teníem que llevar-lo per al mateix temps augmentar l'octanatge perquè fos adequat tot el procés. On acudim de nou ciència, tecnologia, jo tiré per casa catàlisis. I ahir vos contaré un exemple, perquè vegeu, vos en contaré alguns, ha tirat per casa totalment, ja descaradament. Perquè vegeu que en Espanya, i teneu exemples també així en la Universitat d'Alacant, Javier ha fet també un desenvolupament industrial molt important. Com així se pot fer tot el desenvolupament? No només la invenció en el laboratori, sinó inclús si les empreses s'impliquen de veritat, se pot anar a una tecnologia tot nova, diferent i tota feta així en Espanya. No és freqüent, No és freqüent. Bueno, pues, el problema estava en augmentar l'octanatge. Clara, la gasolina se tirava tot el que podia ser fracció gasolina que eixia de la refineria. I se clavaven hidrocarburos lineals, pentano i hexano, que no sabeu de química i això, 5 àtoms de carboni, 6 àtoms de carboni, una parafina lineal. Això té un octanatge, com veieu, baix, de 65.
Entonces, la pregunta de una empresa española, en este caso era Cepsa, va ser, ¿se podria augmentar l'octanatge d'eixa corrent? I la nostra resposta va ser, creiem que sí, perquè si se isomeritza i fem el ramificat, passarem de 65 a 80, un augment considerable per una fracció baixa. No? Bueno, pues, ahir vam tindre que desenvolupar un catalitzador, i era un passet més avant, no era un catalitzador, era un catalitzador però en diverses funcions. Una funció que te feia una primera etapa, boom, i en el mateix reactor una segona funció que t'agarrava aquests reactius, te ho passava així, després d'ací, ací. És una miqueta conforme passa, diferència, però bueno, conforme passa en l'organisme, tenim reaccions en cadena. Pues així també podíem fer reaccions en cadena si dissenyàvem el catalitzador en diverses funcions catalítiques que pogueren treballar en una finestra de funcionament la mateixa i de manera complementària. Hi ha més datos que els que sou aficionats a la termodinàmica i a la cinètica, jo vos explicaria d'ahir, però cregueu-me que ahir sí que n'hi havia que metrisar-lo molt bé perquè tenia que funcionar a baixa temperatura perquè termodinàmicament fora màxima la transformació i al mateix temps que fora actiu. Bueno, total, que això ho vam fer primer en el laboratori i va funcionar. Ho vam provar en l'empresa en xicoteta quantitat, en el que nosaltres fem, va funcionar i van dir, escolta, anem a provar-ho en una planteta piloto. Però per això necessitem 400 grams, mig quilo de catalitzador. Pues nosaltres d'on es podien fer xicoteix grams? Pues poquets grams. Pues en poquets i poquets grams vam fer potser 30, 40 o 50 síntesis i preparacions, les vam ajuntar, les vam donar, vam provar i van ser valents. Sobre la base d'aquests resultats van anar ja a una empresa perquè es fabricara el catalitzador seguint aquesta receta, ho van provar, va funcionar i van començar a posar diners. Això no és freqüent, sí. Van muntar la seva planta. La primera es va muntar en Algeciras, perquè vos feu una idea del tamany. Això és el reactor, són 30 tonelades de catalitzador, processa 30 tonelades hora d'alimentació o produeix 30 tonelades hora del producte. I quan se comparava en la tecnologia, ells comparaven en la tecnologia que existia, era claríssimament millor. Bueno, pues això va fer que com aquesta planta anava molt bé, en aquests moments és la tecnologia més exitosa que n'hi ha 22 plantes en tot el món que utilitzen aquesta tecnologia i curiosament el mateix catalitzador que van fer des del principi, el mateix. Que ens queda un problema. Havíem llevat de la gasolina l'NOx, ¿tat? Sí. Bueno, pues ara seria fàcil llevar-lo del dièsel. Utilitzem el mateix catalitzador. No és possible. Per què? Perquè la relació oxígeno-hidrocarburo, oxidant reductor que nosaltres tenim en un motor de dièsel, no és el mateix que el que tenim en un motor de gasolina. Per tant, no se pot fer això. N'hi ha que buscar un altre catalitzador. I ara anem complicant la cosa ja. En el vostre cotxe, l'eixida del motor, el primer de tot que té és un catalitzador, el que heu vist antes, on ens elimina el CO2, ens baixa el CO2, ens baixa els hidrocarburos i ens queden partícules, perquè estem parlant del dièsel, això que vos diuen el dièsel, produeix partícules i tal. Vale, sí. Partícules i vos queden l'òxid de nitrogen. Això és el catalitzador que vos ha dit jo antes el que fa, però no pot en això. N'hi ha que posar un altre a continuació, un que no és catalitzador, en aquest cas és un filtro, que el que fa és les partícules les retén, una gran part d'elles, no totes, reté. Però ens segueix quedant l'òxid de nitrogen. Li hem de posar un altre catalitzador on el que ens fa és la reducció. Però reducció necessitem hidrogen i aquest hidrogen és el que se posa en la urea, això que diuen el blue, eh? Bueno, pues això és urea, que al final
és amoníaco, i l'amoníaco vos dona hidrogen, i l'hidrogen és el que vos fa que se reduïsca. Així, n'hi ha un catalitzador que té que treballar en unes condicions molt dures, perquè les temperatures són altíssimes, té que ser molt estable, té que ser actiu i selectiu. Bueno, pues, ahir els primers que van traure el primeret va ser una empresa americana, va ser Engelhard, que després la va comprar BASF. I en aquest primer llançament que va fer, els primers que van preparar les zeolites van ser nosaltres, les van preparar per ells. Ells no ens van dir per què les volien, per això no es van poder agarrar per on les teníem que agarrar, però ells sí tenien la idea que tenien que fer-ho per això. I bueno, va funcionar. Clar, nosaltres sabíem que ho podíem fer millor, inclús millor. Entonces, què vam fer? Vam desenvolupar catalitzadors més actius i més selectius, i això ho vam fer per una empresa alemana, i ara pues, Toyota, per exemple, i una altra companyia, els catalitzadors que utilitzen són els catalitzadors que nosaltres hem generat per aquesta empresa alemana. D'acord? Tots això es paguen, paguen royalties. Bueno, tot això era de combustibles. I combustibles és el que més preocupa i el que més llegiu també en la premsa i tot això. Però i productes químics? Tot el nostre món està basat en carbono i hidrogen. Tots els productes químics, una gran majoria, no? Dels que gastem, carbono i hidrogen. D'on podem traure aquest carbono i aquest hidrogen? No n'hi ha molt puestos, El tenim ahí dalt, CO2, o el tenim en la biomassa que l'agarra des de dalt. No n'hi ha més, ok? Però això m'ho guardarem en el cap. Mireu com funciona la química, com continua funcionant la química i com ha funcionat. Se partix de gas natural, gas. I aquest gas natural que té carbó i hidrogen. Ara, aquest gas natural se pot gasificar i descompondre en CO i hidrogen. Li claves oxígeno en condicions de que no tingui excés d'oxigen, és a dir, gasificant-lo i formes CO i hidrogen. Això és el gas de síntesi que s'ha dit de tota la vida. Bueno, pues quan ja teniu aquest gas de síntesi, ja teniu hidrogeno, que ara vos parlen a muntó, l'hidrogeno, i teniu CO. Els alemans que van fer en això en la Segona Guerra Mundial, com resulta que no tenien accés a pous de petroli en un determinat moment, no ho feien del gas natural, però ho feien del carbó, fent CO i hidrogen, i van inventar el procés Fischer-Tropsch, on polimeritzaven ara aquest CO i hidrogen i fent gasolina, queroseno, fent tots aquests productes. Vale? En aquest CO, i d'ahir podeu traure, com ha dit, hidrogen, que podreu fer amoníaco, que podreu anar a les refineries, urea, àcid acètic, veu com en això ja aneu a molts productes químics. Però a més podeu fer metanol, el metanol se fa així avui en dia, i del metanol podeu anar també a molts productes químics. Llavors, la nostra química està pràcticament tota basada en l'utilització també d'hidrocarburos fòssils. I anem guardant-nos tot això en el cap. Problema. El problema és que, en aquest cas, la font per la que es comencem, que és esta d'ací, el gas natural porta sofre. Se fan tractaments del sofre i se baixa el sofre a quantitats de ppm. Però aquests ppm són més que suficient per envenenar-vos els catalitzadors que vosaltres gasteu en tots aquests processos. Llavors està clar que n'hi ha que eliminar aquest sofre d'ahir també. I com s'elimina? Catalíticament. I s'eliminava catalíticament. És a dir, la tecnologia que n'hi havia era una tecnologia de 3 llits, eren reactors enormes, eren per tant inversions molt importants, on entraven en 20 parts per milió i tenia que eixir perquè no envenenara els catalitzadors o no s'envenenara en el temps que se volia, diu, per lo menos que tinguera menys de 10 parts per billó. No era senzill. Entonces, nosaltres el que vam fer va ser desenvolupar un catalitzador en tot el que havíem de pres abans de fer catalitzadors multifuncionals,
ho fem, pam, una etapa, cascada, pam, segona etapa. En ixe, precisament per això, llevar i capturar el CO2. Este és el que vam fer, i això ho vam fer per una companyia inglesa, vale? I Johnson Matthey. I d'això n'hi ha més de 50 plantes funcionant ara en tot el món. Altra volta, tecnologia desenvolupar així en Espanya, allí, en un laboratoriet, en grams. Hasta tal punt, això és una anècdota que és interessant pels joves, pels estudiants. Quan nosaltres, quan va vindre des de Johnson Matthey, va vindre el director d'investigació i em diu, mira, tenim este problema, si volem fer-nos en tota la tecnologia i per tant en moltes plantes, tenim que buscar una alternativa, no és senzilla. Tu tens alguna idea com podríem fer això millor, més efectivament? Jo li vaig dir, jo ne tinc una, si funcionarà o no, però ho hem de provar. Vale? Llavors vam fer un contracte i la idea és la que jo vos dia, un catalitzador multifuncional. Vam començar a treballar i ells, per supost, estaven treballant també en això, per desenvolupar-ho, però mut, no mos dien absolutament res. Quan nosaltres presentàvem els resultats, teníem les nostres reunions, ells venien, well, can't be more, tal, va, bien, muy bien, tal, vale? I se n'anaven. Passa un any i els resultats al cap d'un any eren molt bons. Passa el segon any i quan havien passat 8 mesos o una cosa així, reunió, i diuen, esta vegada anem a parlar nosaltres. Es comencen a presentar ells i diuen, esta era la línia que nosaltres seguíem. Estos eren els resultats que teníem. Hem reproduït el vostre. Ho hem clavat en la planta piloto. I estos són els resultats, que eren claríssimament millor. En lo qual hem decidit que el nostre equip, el d'ells en l'empresa, para el que estava fent, passa a treballar també en el vostre i entonces ara anem més dos en el mateix a tota pastilla. I efectivament, en un any, aquest catalitzador ja estava comercialitzat. Luego, tot això són anècdotes que jo us conte. Bé, química hem dit, química, vale? Descobriment disruptiu, els polímeros, els plàstics. Ziegler i Natta descobreixen polietileno i polipropileno. Altra volta, un procés catalític. Es van donar el Premi Nobel, se'l mereixien. Bueno, polietileno i polipropileno. I ahir el que vull assenyalar-vos és que quan vos parlen de descarbonitzacions, quan vos parlen de tot això, per supost, nosaltres tenim que anar a evitar les emissions, tenim que anar a un sistema sostenible. Això ho tenim clar. I això és la termodinàmica. Tot? El problema és la cinètica. Doneu-vos compte, quan vos parlen d'això, penseu en les quantitats, feu balanços de matèria. Domes de polietileno se produeixen 105 milions de tonelades a l'any. Milions de tonelades. De polipropileno, 78 milions de tonelades. De poliestireno, 60 milions de tonelades. Si tenim que produir no fòssils de carbono per poder produir aquests polímeros, penseu en les quantitats que tindrem que tindre i, per tant, en les tecnologies que tindrem que desenvolupar. Bueno, ja està, hem solucionat molts problemes amb això. I això ha sigut molt important. Jo us ho dic a vegades a amics que són molt més conservauristes des del punt de vista de la conservació de la natura i jo us dic, mireu, ahí teniu un exemple. Si tingueren que vestir molts d'homes a base natural, no podria ser. Mireu la quantitat que necessitaríem de cotó per poder vestir-nos una sola fàbrica produir tot això. Per tant, això és un avanç enorme. El que tenim que fer és evitar, com sempre, això ens ha causat un altre problema
i tenim ara que intentar solucionar aquest problema. Què ha produït això? Ha produït desechos, ja sabeu tots els problemes que tenim en els plàstics. Una altra lliçó. Si mireu la fetxa, aquest és un treball nostre, és una tesi doctoral de... és la tesi doctoral de Salvador, que està en el COI, ara és enginyer, està en el COI. Era l'eliminació d'eixos plàstics, però no eliminació, sinó recuperació d'eixos plàstics. Perquè si recuperàvem, es entràvem en un sistema circular i, per tant, podíem continuar fent-ho. Si mireu l'any que està ahí, la publicació és del 2000. El seu treball el vas començar en el 1997. Què és el que fem? Eixos polímeros es despolimeritzàvem, es trencàvem, per tant, podies portar-los a l'original, si volies, que era a propileno, a etileno, o a gasolina, o a queroseno, o a dièsel, o a lubricants. Ho tornaves a utilitzar, li donaves una segona vida. Bueno, pues vam intentar per tots els mitjos veure si això podien gastar, a veure si algú ho aplicava. En aquell temps passaven de rock and roll. Sabeu què és el que feien en els plàstics? Es colgaven, es posaven baix terra. Vam estar en Andalusia, per exemple, que n'hi havia pues, enorme quantitat d'invernaderos, no? I vam descobrir ahir que el que feien era això, es colgaven baix terra. Bueno, no vam tindre ningú èxit. No vam tindre ningú èxit fins fa uns poquets anys. Fiqueu-vos, uns poquets anys han passat 17 des que ho vam publicar i patentar. Va vindre Solvay, una empresa química de les més fortes, i va dir que havia analitzat diverses tecnologies i que havia elegit la nostra, i per fi en això es van poder desenvolupar aquest problema. Bueno, tenim gas a indústria. En això posem polipropileno, polietileno, fem a muntó coses. Altres coses que fem? Pues mira, propilens glicols. Per què se gasta? Per poliuretanos, se gasta també en cosmètica, se gasta en farmàcia, se gasta en fibres, se gasta en molts productes. Si mireu les quantitats, 14 milions de tonelades any que se produeixen. I ara veureu la tecnologia que existia i veureu quanta feina n'hi havia que fer per fer sistemes sostenibles. Això és la tecnologia que existia i majoritàriament existeix. Volem aplegar a aquest producte d'ací. Partim de cloro, cloro, partim d'aigua i formem l'hipocloroso i clorhídric i una molècula de clorhídric. Segona etapa, hipocloroso i el propileno ens dona el clorat que després li tenim que llevar aquest cloro en hidròxid de calci i produïm el producte final més clorurocàlcic provenent d'aquest cloro i de neutralització d'això. Però teniu en compte que estem produint clorhídric per després neutralitzar, estem produint això. És a dir, que per cada tonellà del producte que fem generem 3 tonellades de subproducte. Estàvem parlant de 18 milions de tonellades any. 18 per 3 són 54 milions de tonellades any de subproducte que estem fent. O sigui, vale. Descobriment important, disruptiu. Eni Technology, els italians de l'empresa, van trobar un catalitzador, en aquest cas és una zeolita, en titanio, que en aigua oxigenat directament anava ahí. Claro, l'aigua oxigenat te donava un oxigen i te donava aigua. Això és un procés limpíssim i perfecte. I ho és. Això va ser una revolució realment. Què necessites per fer això? Bueno, pues necessites fer una planta on vas a fer aquesta reacció, però antes li tens que muntar davant una planta per fer aigua oxigenat. És a dir, que tens que posar tot el procés electrolític, primer l'hidrogen, després per formar l'avió oxigenat. Nosaltres vam agarrar el concepte d'això, però vam pensar una alternativa. I l'alternativa era el següent, si tenim que transferir un oxigen,
el podem transferir també d'una molècula que és abundant, que nosaltres la tenim, la fabriquem i tot això, formem el peròxid i en aquest peròxid li traslladem l'oxigen, formem un producte, el producte que desitgem, i un altre producte que reciclem així, el transformem en este i continuem la reacció. Això és el que vam fer. És dir, això és el que vam fer. Un catalitzador que ens permetia això, que és un producte bulk, barat o tirat, però que a més tot va unit, tot va en un cicle, on oxidem, peròxid, transferim, deshidratem, hidrogenem i tornem al mateix, tot en una planta només. Bé, això quan nosaltres primer que tot ho vam patentar, Primer que tot ho vam patentar, 93. Interessant, quan nosaltres ho vam patentar, sí, i després ho vam publicar. I això és un missatge també per a la joventut. La joventut ara, la veritat és que vos estem tractant molt mal, no? Perquè ara s'està insistint, i si no teniu treballs en la revista Jacks, Jocs, Jucs, Jics, això no és res. Si no tenen 7 o 8 mil milions de cites, això no és res. Vale? Va. Lo important és atacar temes rellevants. Si el tema és rellevant, no vos preocupeu. Si té possible aplicació, molt millor. Però si és interessant, tindrà segur, la gent ho llegirà, la gent ho mirarà. Les revistes que ho van publicar eren molt joves, no teníem la fiebre del Sábado Noche que teniu ara. No? Entonces, les revistes eren revistes correctes, revistes bé, però no eren top, no eren Nature Science, ho haurem publicat en Nature, això. Entonces no, però mireu, i aquest treball dels dos que van fer d'això tenen 959 cites i 830. No està mal. No està mal, per aquestes revistes i el que estava allí. Okay? I sobretot, quan nosaltres vam publicar els treballs, esta companyia va vindre a veure-mos. Va vindre a veure-mos i ens diu, això m'interessa. Firmem un acuerdo secreto. Ensenyeu-nos els resultats. Doneu-nos una mostra, la provem, mostra i provem. Volem llicenciar la patent. Si pagueu, sí, pam, a la marxa. Entonces va muntar la primera planta. En aquests moments n'hi ha 4 segur que jo sàpia i crec que està la quinta en funcionament. Estem parlant de processos molt importants i sensibles, no? Estic parlant de subproductes i estic parlant-vos d'un altre. Este també desenvolupat en Espanya, afortunadament, completament. Mireu, en aquest cas, també per trencar una miqueta alguns paradigmes que n'hi ha, química fina, això és per essències, perfums. Perfums no penseu només en Chanel i tot això, penseu també en el que se llama del piso, que se gasta en quantitats enormes. No? Mireu, aquesta és la molècula que se volia obtindre. Una companyia és americana, però té una fàbrica i un centre així en Espanya, en Tarragona, en Castelló. Este és el procés que ells tenien. Per cada quilo que produïen del seu producte, tenien una eficiència del 25%, ¿vale? I generaven per cada tonellà 5 tonellades de subproducte. Catalitzador, Canvit, es van fer una proposta, la van acceptar, vam treballar en un contracte i al final 98%. Estem parlant per cada quilo 2 o 3 o 4 grams, que és el que produïm de subproducte. A tres eren productes. Bueno, pues això també ho vam portar a la pràctica i està aplicant-se industrialment. Però veu quanta feina n'hi ha que fer en la química encara per mantenir sostenibilitat. Acabe en esta última part, perquè és important lo de descarbonització i CO2. No ens preocupàvem per res d'això. Ningú, jo tampoc.
ningú ens preocupàvem del possible efecte invernadero. N'hi havia gent que ho dia, n'hi havia gent que ho dia. Vale? Pues ara tenim que evitar això. Siguem problema, està clar que n'hi ha una correlació entre CO2 en l'atmosfera i temperatura al final que tens en l'atmosfera. Com veu, puja la quantitat de CO2, puja la temperatura, baixa la quantitat de CO2, baixa la temperatura, i això sistemàticament a lo llarg d'un milió d'anys, posem. Okay? Aquest efecte està claríssim, ahí estem. Vale, pues entonces passem al problema següent. Aquest CO2 ve de la crema de combustibles, de fòssils. I quan cremem fòssils, en què ho cremem? Ho cremem per produir energia, una part va a la indústria, que pot ser per electricitat o en altres maneres, va al transport, vale, va a servicis, etc. I com generem aquesta electricitat? Aquesta electricitat se produïa en el 14, que vos posi com a exemple, n'hi havia un 32% d'utilització de carbó encara per produir l'electricitat. De petroli o poquet, de gas, prou més nuclear i hidro. Només passant el carbó a gas natural, està en gas natural en vez de carbó, conté més hidrogen i menys carbó, ja se reduiria la quantitat de CO2 que tu produïxes passant a gas natural a la meitat. Això ja era una medida que n'hi havia que prendre i aquesta medida se va prendre. I si mireu, per exemple, com està això o com estava, així vos posen l'any 21, veureu que ara la quantitat de carbó que se gasta en les centrals és un 2%. Està desfasat, perquè en Alemanya, com ja no tenen gas que ve de Rússia, han clavat altra volta carbó. Però això és general, de tots els puestos. Bueno, la cosa se posa un poquet més seria i la comunitat europea ens diu que en el 30 tenim que disminuir un 50% les emissions de CO2 netes, diguem que fem, i en el 50 tenim que eliminar-les completament. És a dir, tenim que tornar al sistema anterior que jo vos havia dit al principi. El sistema anterior que és energia solar, CO2, aigua, i al final, en això, en aquest sistema, tenim que viure tot el que eren antes. Els fòssils, en principi, no anem a utilitzar-los, a no ser que el CO2 que produïm el capturem altra volta. D'acord? Com podem fer això? Bueno, pues, les energies renovables, tenim el sol, tenim el vent, i anem a produir en ells electricitat. I en aquesta electricitat utilitzarem, la utilitzarem per indústria, residències, servicis, etc. I per manejar-nos, bueno, pues, per manejar-nos podrem carregar bateries conforme està fent-se i les utilitzarem en transport. I això serà suficient? Bueno, jo vos dic que jo tinc les meues reserves i per tant jo vos poso així que inclús pel transport anem a necessitar segur biocombustibles, és a dir, combustibles que no emitisquen CO2 addicional, que provinguen de CO2 de l'aire o CO2 de la biomassa. D'acord? Bueno, pues això ho tindrem que gastar. Vale, però aquesta electricitat, si prové de la renovable, espera, vaig a posar-vos esta. Si prové de les renovables, quin és el problema que tindrem? El problema que tenim és que és intermitent. És a dir, en la solar, en les hores de més sol, tu produeixes una barbaritat, però no sabem almacenar-la. No sabem com guardar molt l'apa quan la necessitem. En el vent és variable, necessites guardar quan tingues picos per utilitzar-la quan tingues nodos. No? Això com ho podem fer? Home, podríem almacenar en bateries, però les quantitats d'energia que necessitem, com heu vist, són tremendes. Quines bateries necessitaríem? Això seria una locura del mariachi. No? S'ha millorat molt en les bateries. Com veu, s'ha passat des d'energia per quilo de bateria de valors de 100, posem, i estem ja a propet del 900. Bueno, pues, ahir s'ha millorat, però això no és la solució.
vinguem on sí. Volem produir electricitat i volem aquesta electricitat almacenar l'energia per quan vulguem reutilitzar. Com podem fer-ho? Utilitzem l'energia per produir hidrogen, per exemple, dissociant l'aigua electroquímicament i ja tindrem hidrogen que si som capaços d'almacenar-ho, després podrem utilitzar-lo quan vulguem per fer produir l'energia. O podem aquest hidrogen utilitzar-lo per altres processos. Podrem utilitzar-lo, com us deia antes, per la química, produir amoníaco, produir metanol, per tots aquests productes. Podem fer més coses. Podem l'hidrogen ixe que produïm, CO2, i podrem produir metanol, podrem produir amoníaco, podem produir metano. Tot això ho podrem gastar en piles de combustible de nou pel transport. Luego, pel transport, jo crec que no serà només a base de cotxes elèctrics, sinó que tindrem que pensar també i tecnologia d'hidrogen en cel·les de combustible, jo, algo n'hi haurà, i després en segona i tercera generació de transports de biocombustibles a partir de biomassa i de combustibles sintètics. Problemes. Problemes que ja podem adelantar. El problema que podem adelantar és que anem a gastar bateries de litio i doneu-vos compte, se prevén fins a 140 milions de vehicles elèctrics en 2030. Uau! Diem, 140 milions, això és pa morir-se, no? Barbaritat, no? Molt bé. Penseu en els recursos. 10 quilos de litio, el litio que n'hi ha, les reserves que n'hi ha, i així serà el següent problema que tindrem. Luego tindrem que anar a recuperació. Tindrem que anar a recuperació, obligats. Quan pensem en el CO2 que emitim, pensem en el procés global, perquè per produir aquestes bateries necessitem també energia que, si no és límpia, va a produir CO2. Però, sobretot, aquesta és la que volia posar-vos. Heu vist 140 milions, Som valents, Sabeu quants vehicles n'hi ha en el món? Quasi 3.000 milions. Luego penseu la quantitat de bateries que tindrem que fer, si tot anara només per bateries. ¿Vale? Penseu en això. Penseu tots els recursos naturals que necessitareu per fer això. Pensem que tenim que ser capaços de regenerar-los. Clar, ara, quantitat de puestos per fer bateries. Jo crec que això anirà mentre l'economia vagi bé. En quan l'economia baixa, jo crec que baixarà la potència també en tot això. Recordeu-vos del que vos dic, perquè això pot passar en 2 o 3 anys. Vale. Què altres maneres que no siguin bateries tenim per almacenar aquesta energia? La podríem almacenar també en productes químics. Productes químics on, per exemple, li clavem hidrogen, recuperem l'hidrogen, recuperem la molècula química, tornem a clavar l'hidrogen i gastem-la d'aquesta manera, de manera circular. Vale. Hidrogen, per exemple, o energia que tenim. L'hidrogen, la quantitat d'energia, la densitat d'energia per volumen, és esta, és molt baixeta, perquè lògicament és un gas que tenim ahí, necessites comprimir-lo per poder, a grans pressions, per poder tindre'l líquid o més dens, i l'eficiència, en canvi, és molt bona, però tens un problema per almacenar-lo, perquè tens que almacenar-lo a pressions molt altes, temperatures molt baixes. Això se diu energia, també. L'amoníaco, això és una possibilitat. Per cada molècula en teniu 3 àtoms d'hidrogen. La densitat energètica és clarament major i, per tant, això és una molècula que està considerant-se per almacenar hidrogen. El metanol, necessitem en aquest cas CO, així només nitrogen e hidrogen. Així necessitem també CO. Luego d'algun lloc tindrem que treure aquest carbono, ho veurem. No està mal la densitat energètica, l'etanol ne té una miqueta més, el metano ne té prou més, és pràcticament el doble, i per tant és hidrocarburos líquids que també estan ahí. Luego ara vos doneu compte, bueno, sempre vos heu donat compte,
perquè les persones, clar, com són intel·ligents, van passar als hidrocarburos i als hidrocarburos líquids, perquè són els que més densitat energètica per unitat de volumen tenen. Per tant, és el més adequat quan tu vols tindre uns vectors energètics en la teua mà. Fonts de carbó, perquè necessitem carbó per fer metano, per fer metanol i tot això. Biomassa i CO2 atmosfèric. L'UIA per fer l'hidrogen, si volem també la biomassa. Bueno, pues, ara, a partir d'aixòs, ja podem fer tots els productes que jo us havia parlat antes, per la química, per combustibles, per lo que vulgueu. I serien combustibles sintètics. Per tots els gasos, ara podem parlar de CO2, podem partir de CO2, podem partir d'AUIA, a partir de l'AUIA, CO2 de l'atmosfera, i per tant ja podem tindre-ho tot. Però hem de capturar el CO2. Hem de capturar el CO2 de l'atmosfera. Mireu, n'hi ha plantes, perquè n'hi ha molts subsidis, vos tinc que dir. Quan llegeu en els periòdics, s'ha muntat una planta de superverde, i d'acord, vale? Els números molt sofrits tots. Diners públics, siguen europeus, siguen dels països, diners públics, no passa nada. Valga lo que valga, se monta, se hace, se utiliza. Però mireu-ho en tots els sentits. Sí, podeu capturar el CO2, i ahir s'està treballant molt i molt bé, per poder fer el que vos dia. Vale, CO2. I l'altre, la biomassa. Vos en recordeu al principi quan jo vos he dit com s'havien format els combustibles fòssils? Biomassa vegetal, pressió, temperatura. Biomassa animal, pressió, temperatura, aigua. Ara volem gastar la biomassa. No anem a cremar directament això. Volem formar biooils, volem formar combustibles líquids a partir d'eixos. Pues mos fijem en el que fa la naturalea. I què és el que fem de la naturalea? O bé els passem a CO i hidrogen, el gas de síntesi que vos dia, o aneu a processos de piròlisis, que no és més que calfar i traure el que tu has fet durant el calfament de productes líquids. És com si ho hagués posat baix terra a una certa pressió i a una temperatura elevada. O podeu fer-lo a partir de HTL, el mateix, hidrotermal, aigua, temperatura i pressió. El mateix que feia la naturalesa. Llavors, doneu-vos compte com estem fent les coses, estem mirant cap darrere. Vale. Això va ser, nosaltres vam pegar un giro, li vam clavar un catalitzador al procés de piròlisis i obteníem resultats prou bons. Això li ho vam llicenciar a una empresa holandesa, que li ho va llicenciar a una empresa americana, i van muntar aquesta planta de demostració que teniu ahir en Texas. Estem parlant de fa prou anys, a principi del 2000 ho vam desenvolupar. Clar, en aquell temps els líquids que tu traus d'ahir són cars, no podien competir en el petroli. I en aquest moment no estava com ara, tot és bueno, café para todos, no? Que no falta de nada. Bueno, pues van tindre que tancar, simplement. Això se recupera. O tractament hidrotermal. En això vam treballar en una empresa australiana i estos sí que han anat comercial i tenen ara una planta, la primera planta encara, en Canadà. És un procés aigua, temperatura, pressió. Res super sofisticat, el que feia la naturalesa abans. El que passa que els líquids que tu ara ho tens ja se comporten com el petróleo. Per tant, el que era antes les refineries de petróleo, si tu ara els dones estos líquids, els mateixos processos que tenien van a funcionar. Però, a més, com la filosofia ara és aprofitar cada molècula de carbono que tu tingues, aquestes les compliquen una miqueta més i el que era una refineria relativament senzilla ara se complica prou més en el sentit de que cada una de les emissions que se fan les tens que capturar i les tens que utilitzar
va produir altres productes, veieu? CO2 a química, que vos deia jo antes, CO2 a combustibles líquids, però ara ja podeu clavar, siga petroleo, si voleu clavar petroleo, o si voleu clavar els biofuels. Ja està, jo acabat. I ara hora. Ja acabat. Però era simplement dir-vos que no va ser fàcil alcançar en els temps que volem això, però ja ho sabem que no serà fàcil. Però tenim que anar en aquesta direcció i tenim que fer esforços en aquesta direcció. I la ciència i la tecnologia està fent-los, ja ho heu vist. ¿Vale? I entonces què tenim? Que per una part el que tenim que fer nosaltres és canviar els processos que són grans emissors de CO2. Tenim que canviar-los, tenim que buscar vies alternatives. I això serà el primer, disminuir les emissions de CO2 canviant el procés, millorant el procés perquè energèticament siga més estable. Tindrem que electrificar, perquè en electrificació és quan podrem utilitzar l'energia renovable. Tindrem que utilitzar biomassa, tindrem que utilitzar CO2 de l'atmosfera i si utilitzem fòssils, el CO2 que produïm o el transformem en hidrogen a travolta en alimentacions que puguem reciclar, és a dir, en hidrocarburos, per exemple, o, si no, el tindrem que guardar. Sols l'ITQ, bueno, ara ja és més gran, inclús, ahir és on estem nosaltres, en València, i no res, jo volia donar-vos les gràcies i convidar-vos, quan vulgueu vindre a veure-nos, sereu benvinguts. Gràcies, Isabel, gràcies, Merche. Gràcies per aquesta xerrada tan, tan interessant i ara estic segura que hi haurà moltíssimes preguntes. Ahora. Bueno, muchas gracias por la charla. La verdad es que me ha impresionado todo. Me ha encantado el problema-solución, problema-solución, el planteamiento. Está muy bien. Una cosa, ahora en lo de las plantas de captura de carbono, yo es que lo que había leído es que lo capturaban y la idea era como almacenarlo en profundidad y así. Pero claro, la idea que proponen de usar el carbono para producir otras cosas, pues obviamente es mucho mejor, porque no tienes el problema del almacenamiento. Claro, efectivamente, mira. Empresas grandes, te estoy hablando de concreto una empresa muy grande de petróleos, dos muy grandes de petróleos, su solución es almacenar el CO2 en lo que eran depósitos de petróleo o depósitos de carbón anteriormente. Eso es lo que ellos van a hacer. No van a dejar de utilizar hidrocarburos fósiles, por lo menos en determinada cantidad, y lo van a almacenar ahí. Así va a ser. Sin embargo, la idea es ir un poquito más allá. Si somos capaces de absorber y disolver, el problema no es absorber. El problema no es absorber. Tenemos absorbentes muy buenos de CO2. El problema es disolver sin gastar mucha energía. ¿Okay? Hasta ahora, los sistemas que tenemos de absorción necesitas una energía relativamente grande para disolverlo. Ya sea vía clásica, vía minas, o ya sea vía clásica de absorbentes sólidos. Tienes que disolverlos. Pero esa es la dirección en la que se está yendo ahora para poder utilizar el CO2. Habrá tuberías de CO2 en donde se transportará CO2 de unos lugares a otros. Sí, la pregunta era justamente esa. ¿Cómo de extendida estaba la idea esta de reutilizar el CO2? Pues es algo que están haciendo, ¿no? Esa es una investigación general, yo diría, desde luego en Europa seguro, pero en todo el mundo. Y después piensa que si todo sigue esa línea, habrá, igual como hay conducciones de gas, habrá conducciones de CO2. Y me gusta que esta vez son los jóvenes los que preguntan, Hola,
Pues me ha gustado mucho la charla, la verdad, ha estado bastante interesante. Mi pregunta es, ¿cómo se encuentra actualmente la industria de la tecnología con hidrógeno? ¿Con? Con hidrógeno. ¿Hidrógeno? Sí. Vamos a ver. Hidrógeno, de nuevo, para producir hidrógeno, vía electroquímica, sabes, muy importante la catálisis, de nuevo, para los electrodos, ¿vale? Pero el hidrógeno, desde ese punto de vista, no sería un problema el generarlo. El problema, una vez tienes el hidrógeno, es almacenarlo. Almacén y transporte. Por eso, almacén y transporte, nosotros, los químicos y los catalíticos, pero los químicos pensamos en compuestos químicos, ¿no?, para almacenarlo. Puede ser también, se desarrollan materiales y hay empresas desarrollando materiales para poder almacenar determinadas cantidades a alta presión y a temperatura baja. Eso también es otra parte. Hay que pensar en problemas también aguas arriba. Aguas arriba es que para producir ese hidrógeno se van a necesitar cantidades de agua muy grandes y cantidades de agua muy grandes que habrá que tratar también y habrá que tratar de manera adecuada. O sea que, como ves, si partimos ya del hidrógeno, está muy bien, pero hay que mirar aguas arriba y aguas abajo. Sí, vale. Bueno, buen día. Muchas gracias por la charrada, ha sido súper chula. Y bueno, yo tenía varias preguntas. La primera es que en todo el tema de los combustibles de biomasa y concretamente en pirólisis y todo el que té algún tipo de combustió relacionada, molts problemes són pel contingut de cendra de la biomasa en la que estàs treballant. I no sé si això ho heu considerat per algun dels catalitzadors que dissenyeu o esteu recercant en això. Molt bé. Molt bé, és una pregunta molt bona. Això marca diferències entre processos. Per exemple, jo t'he parlat de dos processos. No? Un procés que és HTL i un altre procés que és piròlisis, per exemple. En el cas de la piròlisis, si tu fas una simple piròlisis, totes aquestes sals aniran en les cenisses. La quantitat de cenisses no és ninguna tonteria, d'acord? I ahí estaran les sals. I veurem què farem en aquestes cenisses. No ho sabem encara. En el cas de l'HTL, en l'aigua, pressió i temperatura, les sals queden en l'aigua. Això ho recicles i després aquestes sals les tindràs que recuperar de l'aigua, ho tindràs que fer, però ja n'hi ha sistemes més adequats o més coneguts per poder-ho fer. D'acord? Membranes, separació per membranes, en fi, n'hi ha sistemes. Sí, és que per exemple, en el cas de l'arròs, la closca d'arròs, sí, té molt contingut de cendra i això es volia fer HTL, però clar, les impurities veien que fora més complicat. Però hi pots fer una cosa. És a dir, té cendres, però d'aixes cendres n'hi ha una quantitat molt elevada de sílice. Entonces, tu pots cremar aixes cendres, perquè això al final va ser carbono, pots o gasificar o cremar. Si gasifiques, trauràs CO e hidrogen. Te quedarà sílice. I això sílice és de bona qualitat i no és despreciable. És a dir, ahí sí que podria recuperar els productes teus. Bueno, no esteu treballant vosaltres en closca d'arròs ni algo d'aixina, però de biomassa una miqueta més que es gasta així en la... Bueno, la... Zona valenciana de... Està molt bé, això jo t'anime a que continues. Quan compares, per exemple, en forest residus, no? Residus forestals, quan compares en tot això, la closca d'arròs és més difícil de tratar i te produirà menys deslíquids. Tens que intentar aprofitar aquestes cendres, jo diria, en el sentit que estic dient-te. Utilitza el carbó i l'hidrogen que te queda allí i la sílice. No és despreciable, eh? A lo millor tens un 5 o un 10%. I l'altra pregunta que tenia era també dins del disseny de catalitzadors que feu, esteu treballant amb el LIC per a gastar la lignina? Treballant en catalitzadors per a gastar lignina o per a trencar lignina d'algunes formes concretes.
Per trencar el què? Lignina. Ah, lignina, sí. Sí, mira, per HTL pots trencar la lignina també. Li pots posar un catalitzador. Vas a necessitar hidrogen per poder-ho trencar. Tenint en compte que la lignina tens quantitat d'aromàtics. La jugada és que trenques les unions entre aquests aromàtics i així et quedarà un producte ric en aromàtics que ho podràs aprofitar millor. Doncs el meu consell, si vols treballar en això, és que facis, en aquest cas, hidrotratamenys, però sense passar-te'n a hidrogenar els aromàtics. Vale? Moltes gràcies. Bueno, yo querría hacerte una pregunta porque sé que tú eres el modelo de muchos jóvenes que tenemos aquí en la sala. Entonces, ¿qué consejo le darías a todos los que están desarrollando ahora sus investigaciones, sus tesis doctorales, se están enfrentando a los problemas inherentes a la investigación aquí en España y tienen los ojos puestos en ti como modelo? ¿Qué vaya, consejo les darías? Vaya responsabilidad, ¿no? Bueno, mira, lo primero de todo es decirle, si se quieren dedicar a la investigación, esto es una carrera de fondo, ¿de acuerdo? Una carrera de fondo en donde al final de la carrera está todo claro y cada uno está donde tiene que estar. Pero si eso es así, en esa carrera de fondo tenéis que estar continuamente apretando. Es decir, si queréis dedicaros y queréis realmente hacer investigación competitiva, al final es... Primero que todo, gran afición, la afición es muy importante. Segon, imaginación, plantearos problemas que no sean continuación de lo que hay, intentad saliros de la línea principal, intentad ir más allá, ser constantes en vuestra investigación y gana de fer faena. No penséis en las 8 horas al día. Después haced lo que queráis, pero me habéis preguntado, yo os lo digo. Pues muchísimas gracias por estar aquí, es un auténtico placer y bueno, un fuerte aplauso para ustedes.